Hola, aquí teniu una competició d'un mapa físic. El funcionament és molt fàcil, estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket, i si estàs en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Golf de Lleó, Plana del Rosselló, Massís de les Corberes, Estany de Salses, Estany de Canet, Pirineu, Massís de l'Albera, Canigó, Serralada de Madres, Cim Carlit. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!